Daniel Sancho ha estat condemnat a cadena perpètua, però podrien reduir-li la condemna i sortir de presó? Com és la presó tailandesa on haurà de complir condemna? Com funciona la cadena perpètua a Tailàndia? Repassem els fets ràpidament i responem a totes les preguntes. Daniel Sancho ha estat condemnat a cadena perpètua per l'assassinat premeditat del cirurgià colombià Edwin Arrieta l'agost de l'any passat, però també estava acusat de l'esquarterament del cos de la víctima i per destrucció de documentació aliena. D'entrada, per tot això haurà de pagar 106.000 euros a la família d'Arrieta i passar la resta de la seva vida entre reixes. Això si no aconsegueix una reducció de la condemna. Perquè tot i que Tailàndia és un país amb un sistema legal molt estricte, el Codi Penal tailandès contempla la possibilitat de reduir el nombre d'anys de cadena perpètua segons unes condicions molt específiques. I quines són? Doncs d'entrada, el condemnat pot demanar una revisió de la seva sentència després d'haver passat la primera dècada entre reixes. I la reducció de la condemna no està garantida. S'han d'aprovar certs requisits com el comportament del pres i l'aprovació d'una commutació per part del rei. I amb la sentència a la mà, què passa ara? Doncs es preveu que el xef espanyol sigui traslladat a la presó provincial de Surat Thani, on hi ha empresonats prop de 5.400 persones, més del doble de la seva capacitat. Els advocats de Sancho han assegurat que recorreran contra la seva sentència i podrien demanar el seu trasllat a una presó de l'estat espanyol després que hagi complert els primers 4 anys en una presó tailandesa.